L'entorn urbà de Barcelona compta amb una presència destacada d'arbres en jardins, carrers i places, com per exemple aquests ciris blancs del 1929 a la plaça de Molina. Són un dels 139 conjunts de Barcelona catalogats com a arbres d'interès local i que mereixen una atenció especial en la poda i conservació. La catalogació es fa per protegir una sèrie d'arbres que tenen un valor per la ciutat. Aquests valors són el patrimonial, l'històric i el botànic. Dintre del botànic tenim que poden ser espècies rares, o sigui que no són comunes, o ports, diguéssim, ports, quan dic ports, són tamanys monumentals. La presència d'arbres catalogats és destacable sobretot en barris de la zona alta, amb més cases enjardinades i parcs frondosos. Molts passen desapercebuts, com aquest roure martinenc nascut el 1907 i que el pas dels anys ha doblegat fins a formar un angle recte. Una placa al costat de les arrels ajuda a saber l'edat i la família de procedència de cada espècie catalogada. Els arbres més fotografiats de Barcelona, però, segurament siguin els de la Rambla. Aquest esbiari va ser el primer de la ciutat a tenir un planejament d'arbrat urbà, començant pel tram de Drassanes i ampliant-se a tot el traçat a partir del 1702. Entre pollancres, oms i fins als plataners actuals, centenaris, els arbres d'aquesta via s'han replantat en total 11 vegades. I entre les espècies més curioses, els xiprers calbs de pantà, que creixen a dins del llac de la Ciutadella, adaptats a l'accés d'aigua i al tràfic de les barques turístiques. Tots aquests exemples i molts més els podeu consultar al web del Catàleg d'Arbres i Palmeres d'Interès Local, classificats per districtes i amb la informació històrica i botànica més destacada de cada exemplar.